Vuit professionals de l'Hospital Dolot i Comarcal de la Garrotxa han donat positiu per coronavirus i ja són 17 els afectats de la comarca coneguts. La fundació de l'hospital recorda que ara només es fan la prova als sanitaris o persones amb més risc i que la xifra és probablement molt superior. El centre ha habilitat una unitat específica per als afectats per coronavirus i persones que esperen confirmació de la prova, una unitat que ha començat amb 7 ingressats. Bueno, en aquests moments eh, ja comencem a tenir algun ingrés. Dos d'aquests són positius i en tenim cinc més que s'estan validant. Benvinguts a l'especial informatiu de Corissa Media Group sobre la crisi del coronavirus a la Garrotxa i el Ripollès. L'Hospital d'Olot també ha avançat avui noves mesures de prevenció i control a aplicar a partir de dilluns. L'atenció primària de la Fundació es concentra en els ambulatoris de Sant Joan les Fonts i Sant Esteve d'en Bas. Avancem al sumari als titulars de l'edició. El president de la Generalitat fa una crida per evitar desplaçaments aquest cap de setmana, especialment de segona residència i pot haver-hi sancions per part dels cossos policials. Alguns dels comestos de Sant Jaume de Llerca s'han ofert perquè la gent gran veïna del municipi pugui rebre les comandes a casa, una mesura per evitar la propagació de la pandèmia entre un col·lectiu vulnerable. Capellans i esglésies s'adapten per fer arribar el seu missatge als fidels. La missa de Ripoll s'ofereix a través d'un canal de YouTube que s'ha creat aquesta setmana. Vuit professionals de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa han donat positiu per coronavirus i ja són 17 els afectats de la Garrotxa que han transcendit, 13 dels quals treballadors de la Fundació del Centre Hospitalari, des d'on es recorda que ara només es fan la prova als sanitaris o persones amb més risc i que la xifra podria ser superior. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha informat de 8 nous casos confirmats per Covid-19 a la comarca, tots ells professionals sanitaris. En aquest moment, el balanç és de 13 professionals de la Fundació amb coronavirus, dos pacients positius al domicili i dos pacients més que han necessitat ingrés al centre. La Fundació recorda que cal tenir en compte que, des de fa uns dies i segons indica el protocol, només es fa el test per detectar positius de coronavirus als professionals sanitaris i pacients que presentin una simptomatologia greu. Això vol dir que existeixen moltes probabilitats que el nombre d'afectats a la Garrotxa sigui molt superior, vol dir que segur que si això es pogués fer tota la població, el percentatge també pujaria d'acord amb l'àmbit sanitari. Tot i que insisteixo que els sanitaris també són un personal de bastant més risc per la interacció amb les persones afectades. L'hospital assegura que tots els casos notificats estan controlats i amb tots ells s'estan seguint les mesures que indica el protocol. A partir de dilluns, el centre adoptarà noves mesures de prevenció i control. L'activitat de l'atenció primària de la Fundació es concentrarà als centres d'atenció primària de Sant Joan les Fonts i Sant Esteve d'en Bas i es mantindrà només l'atenció pediàtrica en el seu horari habitual al consistori de Sant Feliu de Pallarols. D'altra banda, es tancaran els ambulatoris de Castellfollit de la Roca, la canya Vall de Vianya i les planes d'Hostoles. Les noves mesures se sumen a les aplicades a partir d'aquest divendres, consistents a prohibir les visites a les unitats 1, 2 i 3 de l'hospital, i habilitar una unitat per l'ingrés de pacients amb coronavirus o persones que esperen els resultats de la prova. Bueno, en aquests moments eh, ja comencem a tenir algun ingrés. Dos d'aquests són positius i en tenim cinc més que s'estan validant a veure si realment compleixen les característiques i si la determinació analítica ens ho confirma. Eh? Des d'un punt de vista clínic ho semblarien. Tot això ja s'ha preparat, com dèiem l'altre dia, doncs, amb una unitat específica que ens permet doncs, encara inquibir-hi bastanta més gent. L'objectiu d'aquestes mesures és concentrar al màxim el nombre de professionals i poder continuar tenint les urgències, visites i analítiques no ajornables. Les urgències hospitalàries s'han reduït més de la meitat d'aquestes darreres hores. Aquest és un dels primers controls establerts ja al Ripollès, a l'entrada sud de Ripoll. El més probable és que es repeteixin en diferents punts de la comarca aquest cap de setmana. Cap a una desena d'agents dels Mossos d'Esquadra paraven els vehicles privats, no pas els de transport de mercaderies, per demanar el lloc de destí i d'origen del desplaçament. La voluntat del govern català és evitar els desplaçaments aquest dissabte i el diumenge i evitar escenes com les que es van viure el darrer cap de setmana dispositiu centrat sobretot a interceptar desplaçaments cap a les segones residències de la comarca. Aquest mateix divendres, els alcaldes de la Vall de Camprodon i també l'alcaldessa de Ribes de Freser s'han mostrat favorables a la crida feta pel govern en un comunicat i en declaracions recollides pels mitjans de Corissa Media Group. Al control de Ripoll s'hi han pogut veure ja algunes incidències recollides pels agents dels Mossos d'Esquadra. El president de la Generalitat, Quim Torra, ha explicat que ha donat ordres al conseller d'Interior i als Mossos perquè extremin els controls i la vigilància perquè sancionaran amb severitat, sa diu, a tots els que pensin marxar de cap de setmana. El president de la Generalitat, Quim Torra, ha fet una crida a no desplaçar-se durant el cap de setmana perquè està previst entrar en estrès màxim la setmana que ve. Per aquest motiu ha demanat no traslladar-se a les segones residències per evitar malmetre l'equilibri dels hospitals comarcals. El president de l'executiu ha avançat que s'està fent un pla de contingència perquè la situació és greu. El cap de l'executiu ha recordat que fa una setmana que demana el confinament domiciliari total perquè és la recomanació dels experts. Ha afegit que s'està en contacte amb el Ministeri de Sanitat perquè ho resolgui, perquè aquest és el crit d'alarma dels hospitals. El de Camprodon és un dels ajuntaments que ha informat que al cap de setmana no es permetran desplaçaments innecessaris com anar a les segones residències. En la nota feta pública es destaca que tothom haurà de restar a casa seva evitant sortir al carrer llevat de casos de vital necessitat. Els cossos policials seran implacables amb aquells veïns o visitants que no compleixin amb aquestes mesures i aplicaran les sancions i multes pertinents. El conseller d'Interior ha anunciat controls arreu del territori per garantir el confinament total. Doncs evidentment estaran disposats per tot el territori per garantir que ningú surt a cap segona residència i es garanteix aquest confinament real perquè ens cal evitar aquesta propagació de la malaltia. Aquest dijous els Mossos d'Esquadra van denunciar un jove de Vilallonga de Ter per saltar-se el confinament sense un motiu justificat, ja que anava a Vallter a trepitjar la neu. La policia catalana recorda a la població que les restriccions de moviments són per a tothom i les activitats del medi natural també estan prohibides. En cas d'incompliment, la sanció mínima és de 600 euros. El govern espanyol ha ordenat la suspensió de l'obertura al públic dels hotels, càmpings i altres establiments turístics que actualment no tinguin clients allotjats. Ho ha fet mitjançant una ordre del Ministeri de Sanitat publicada de manera extraordinària aquest dijous al butlletí oficial de l'Estat, emparant-se en el real decret que dissabte passat va declarar l'estat d'alarma. Sanitat ha establert un termini màxim de 7 dies per suspendre l'activitat dels allotjaments que no tinguin hostes. Els Mossos d'Esquadra ja han denunciat el propietari d'una carnisseria d'Argelaguer amb bar al costat. En concret, l'establiment feia passar als clients per una porta interior per accedir al bar, que de fora semblava tancat de cara al públic. Els fets van tenir lloc aquest dijous, pels quals el denunciat s'enfronta a sancions mínimes de 600 euros. El cos policial recorda que els bars no poden estar oberts al públic durant el confinament per raons de seguretat enfront del coronavirus. L'alcalde d'Olot, per la seva banda, fa una crida a respectar el confinament a la ciutat. En les darreres hores ja s'han sancionat una quarantena de persones i empreses per no fer-ho. Controls com aquest de la policia municipal es situen aquests dies en punts estratègics de la ciutat d'Olot per vetllar pel compliment de les mesures de l'estat d'alarma per minimitzar els contagis de la Covid-19. En la primera setmana de confinament ja han sancionat 32 particulars i 9 locals que no han seguit les indicacions de sortir només quan sigui estrictament necessari. Uh. Uh, que és important doncs, que en aquests moments uh, siguem una mica, una mica durs o siguem durs quan convé, uh, perquè el que tenim és una gran majoria de la població que està complint amb allò que se li demana precisament perquè no es propagui aquesta malaltia que, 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 que tanta incertesa i por ens provoca, doncs el que no és admissible és que hi hagi persones doncs, que senzillament perquè no volen col·laborar, doncs ho saltin. Des del passat cap de setmana, l'equip de govern d'Olot ha confinat quatre dels seus membres per si fos necessari algun relleu. El Vall ha assegurat que la ciutat i els seus equipaments estan preparats en cas que s'agreugi la situació i ha fet una crida a la responsabilitat individual i la preocupació naturalment la tenim sobretot amb els recursos humans, amb els professionals doncs, que han d'atendre les persones que més ho necessiten, que aquests sí que com que a més a més són un col·lectiu d'alt risc de contraure la malaltia, de, de contagiar-se, doncs aquesta és la preocupació més important que tenim en aquest moment. De tota manera, eh, bé, hem de ser optimistes i pensar que tot això, tot aquest esforç que estem fent ara aquests dies doncs, es veurà recompensat i que realment és eh, l'èxit de sortir ben parats com a ciutat i com a comarca eh, d'aquesta crisi inèdita, que no havíem viscut mai una situació així, dependerà de les decisions individuals que prenem ara en aquests moments cadascú de nosaltres. Aquest cap de setmana els Mossos d'Esquadra intensificaran els controls a les carreteres per garantir que ningú es desplaci cap a segones residències. Al Ripollès ja es veuen persones esperant el seu torn a fora de les farmàcies per entrar-hi a comprar. És una de les mesures preses per a aquests establiments. Els farmacèutics recorden que si fa falta, ells mateixos els poden portar els medicaments a casa per evitar desplaçaments. Les farmàcies són uns dels establiments que resten oberts per garantir l'arribada dels medicaments necessaris a tota la població. Han d'adoptar, però, mesures de seguretat excepcionals per no extendre el contagi la limitació de persones que poden entrar a l'hora o l'ús d'elements de protecció en són alguns exemples. Prenem la seguretat de portar, com veieu, la màscara, de portar els guants... Fem molta neteja, al migdia tanquem una estona doncs, per netejar tota la farmàcia i desinfectar-la. els nostres utensilis, les nostres mans, vetllem per la seguretat i la salut dels nostres clients. Quan que tenim dues entrades, hem ficat una l'entrada i l'altra sortida. Fem que pugin per un cantó, que hem ficat unes línies al terra que fan un metre, que és la distància requerida vale? per, per evitar els contagis. Intentem que no s'acostin gaire, si pot ser que paguin amb targeta, perquè així t'exposes menys i ja està. I entre ells també que es guardin una distància. Pel que fa al comportament de la gent, es troben de tot. La gent fa cas. Jo crec que la comarca del Ripollès fa cas. O sigui, potser els primers dies semblava allò que no t'ho creies i portem ja 6-7 dies, la gent ve a buscar lo just, lo imprescindible. No ho entenen, diuen que no és per tant i que no, que ells no. I llavors, clar, nosaltres ens fiquem en una tisitura perquè, clar, nosaltres estem tot el dia aquí en contacte amb gent i no és per nosaltres, és més pels clients, perquè si nosaltres ve gent que està contaminada, bueno, que ha estat exposada i té el, i té el virus, nosaltres el podem passar, i més que res és pels clients. Gairebé en lloc tenen mascaretes ni guants, que ara per ara es reserven per l'ús sanitari. Les farmàcies recorden a la gent gran que no surti de casa, que demanin a algú que els hi compri els medicaments o que, si fa falta, ells mateixos els hi poden portar. Alguns dels comerços de Sant Jaume de Llerca, la Garrotxa, també s'han ofert a portar comandes a casa de la gent gran veïna del municipi. És una altra mesura per evitar la propagació de la pandèmia entre un col·lectiu vulnerable. A Sant Jaume de Llerca la situació és similar a tot el país, on bars i restaurants resten tancats. Però els comerços d'alimentació, farmàcies, estancs i fleques es mantenen oberts durant la crisi del coronavirus. Però el municipi i amb la col·laboració de l'Ajuntament han dut a terme diferents mesures per prevenir nous contagis. Així s'han repartit ja els desinfectants i cartells informatius situats a l'entrada dels establiments i es demana respectar l'aforament reduït dels locals i la distància de seguretat entre els clients i comerciants. A més, cinc d'aquests negocis han iniciat la possibilitat de portar la comanda a casa, una mesura pensada només per a veïns de Sant Jaume i destinada a protegir a les persones més vulnerables. La mesura d'enviar aquests productes de primera necessitat a les diferents cases busquen sobretot evitar que la gent gran del municipi de Sant Jaume de Llierca s'hagi de desplaçar a les botigues a poder vestir-se dels productes de primera necessitat. És un col·lectiu que es tracta de persones amb dificultats de mobilitat i que entra dins els factors de risc de prevenció del contagi del coronavirus. No es tracta de l'únic municipi de la Garrotxa que compta amb establiments de primera necessitat que ofereixen la possibilitat d'enviar productes a domicili per a la gent gran. A tota la comarca hi ha una població molt envellida, amb gairebé 2.500 persones que tenen més de 85 anys. Concretament, a Sant Jaume de Llierca hi viuen 204 majors de 64 anys, dels 840 habitants que té el poble, segons la memòria del Consorci d'Acció Social del 2018. Els clients de la companyia Alersa al Ripollès podran no pagar la potència contractada si es pot constatar una reducció important d'activitat empresarial o si tanquen el negoci per culpa del coronavirus. L'elèctrica ripollesa està pensant més accions que s'aplicaran o no en funció de com evolucioni la pandèmia. L'ERSA Electricitat ofereix a les empreses clients la possibilitat de reduir la potència contractada per motius de reducció d'activitat o cesament total de la mateixa per culpa de l'epidèmia del coronavirus, una mesura temporal basada en el Reial Decret de l'Estat d'Alarma. Ens permetria que un, eh, fer aquesta reducció, sense, evidentment ho farem sense el cost pel client, i en el moment que tota aquesta situació s'hagi acabat, eh, tornar a revertir a la posició inicial. En aquest sentit, el client no, hauria de, no perdria cap dret ni absolutament res, ni li costaria res. Eh? Però, ho sabem nosaltres i seria uns estalvis que, que poden utilitzar. Aquesta és la primera mesura que es vol aplicar, però l'ERSA n'està pensant més. Accions que s'aplicaran o no en funció de com evolucioni l'epidèmia i sempre i quan compleixin la normativa tenim pensades altres coses, però s'han d'acabar de mirar si els sistemes ho permeten i que no ens fiquem en cap, eh, en cap cosa que, que després puguem tenir problemes regulatoris. Penseu que l'activitat de l'energia elèctrica considerada com a servei essencial hem d'anar molt en compte amb les coses que fem, que no ens poguéssim tenir altres problemes a nivell legal, per dir-ho d'alguna forma. Nosaltres pensem que estem preparats com el primer per poder fer front a això en tots els nivells i, i aquesta és la idea, és ajudar en tot el possible en els nostres clients, siguin, siguin domèstics, siguin particulars, siguin empreses, siguin, siguin autònoms, eh, tots els clients de la comercialitzadora d'ERSA. Per facilitar les gestions dels clients, l'empresa ha habilitat tres canals de comunicació, un enllaç al seu web lersenergia.com anomenat Covid-19, el correu específic covid19 arroba lersenergia.com i el mòbil 686 570 543. L'oficina física d'atenció resta tancada mentre duri l'estat d'alarma. Davant l'ordre que els perruquers també tanquin els seus negocis, alguns professionals s'han ofert per anar als domicilis a oferir els seus serveis. El gremi local ha més un comunicat on alerta que aquestes feines només poden ser altruistes i en casos de necessitat. Després que el govern espanyol rectifiqués i decidís que les perruqueries també havien de tancar les portes fins a nou avís, el gremi de perruquers d'Olot i Comarca ha enviat un comunicat per demanar als seus clients que s'abstinguin de demanar que els professionals es desplacin al seu domicili i que no siguin requerits. Ho justifiquen dient que fent-ho es posa en risc la salut dels clients. El gremi també vol enviar diferents missatges als professionals i envia una alerta als que s'han ofert per anar a les cases, recordant que posen en risc la salut de tots pel contacte directe que requereix la feina i que només es faci en aquells casos que es tracti d'atendre casos de necessitat i el ser voluntari el servei no es pot cobrar. El comunicat també avisa que les asseguradores no respondran si el professional fa un servei i pateix un accident en el domicili, perquè la normativa deixa clar que els perruquers no poden treballar. Així mateix alerta de la multa que s'imposarà per aquells que ells cobrin un local o treballin a porta tancada. Per tot plegat demanen que tots els professionals de l'estètica i l'imatge es quedin a casa confinats. I alguns estancs del Ripollès han vist afectades les seves vendes per culpa del confinament. Des que les persones s'han de quedar a casa, s'ha notat un descens de l'activitat comercial en un sector que no està obligat a tancar tot i l'estat d'alarma. Els estancs continuen oberts i la gent segueix anant a comprar productes en aquests establiments. Tot i ser conjuntament amb els supermercats i les farmàcies els únics comerços oberts, alguns estancs valoren negativament el volum de negoci durant el període de confinament pel coronavirus. La gent està confinada, doncs, ha acaparat que viures, doncs, està a casa, no surt al carrer, per tant nosaltres doncs, tampoc tenim clients i podem fer vendes. Malgrat aquesta circumstància, els estancs van tenir un pic de vendes elevat durant els primers dies de l'estat de Momentàniament, els primers dies sí que hi va haver-hi una mica d'afluència, diguéssim més del normal, que molta gent pues, es preparava per passar uns dies de de, de, de confinament. Aquest fet es va produir a causa de la incertesa del moment. No s'ha donat mai el cas d'arribar al confinament, però pues, sí que la gent, estava certament neguitosa i preocupada. El tabac està sent el producte més comprat, seguit dels diaris i de les revistes especialitzades. Molts clients també hi acudeixen per comprar loteria, però es troben que no poden comprar perquè la venda de tots els jocs de loteria de Catalunya està suspesa de manera indefinida. L'agricultura i la ramaderia són un dels àmbits que han vist menys afectada la seva rutina per la crisi del coronavirus, segons el sindicat d'Unió de Pagesos. Tot i això, els treballadors del primer sector han hagut d'incorporar algunes mesures per prevenir nous contagis. Alimentar el bestiar és una necessitat bàsica per als ramaders i els agricultors han de tenir ben cuidats els camps. Al el sector primari la feina no satura i el coronavirus tampoc ha alterat el seu ritme de treball diari. Tot i això, sí que s'han implementat mesures per prevenir el contagi de la malaltia. Una de les coses que sí que tenim precaució és amb el tema del personal, que fiquem uns torns perquè no hi pugui haver cap tipus de contaminació, inclús nosaltres mateixos també fem una mica de prevenció amb la qual amb la manera de funcionar els protocols de empresa. Tot i no disposar de dades concretes, el Sindicat Unió de Pagesos afirma que les vendes poden haver-se mantingut o reduït per segons quin productor però que la rutina del sector es manté malgrat la crisi pandèmica. Això fa que tot el col·lectiu, sigui o no vinculat a un sindicat, recalqui la seva importància i la necessitat de fer un consum de proximitat. Els aliments han de sortir cada dia i els animals s'han de cuidar cada dia. I una de les coses importants és que l'alimentació és molt important perquè la gent pugui tenir-la cada dia al seu abast. Això nosaltres creiem que és un aspecte que val la pena valorar-ho i sobretot el consumidor que ho tingui en compte a l'hora de comprar productes i sobretot de si és de proximitat millor. La producció agrícola i ramadera, l'activitat pesquera i les feines que treballen en la transformació dels productes es mantenen vigents durant la crisi com a integrants de la cadena d'abastament alimentari. Els comerciants de la Unió de Botiguers de Ribes de Freser han ideat un sistema de compra per tal que tots els establiments puguin seguir venent. Els veïns de tota la vall poden comprar així altres productes que podrien necessitar però que no poden aconseguir a les botigues de primera necessitat. Davant les dificultats que comporten les mesures restrictives del coronavirus, la Unió de Botigues de Ribes de Freser ha posat en marxa una iniciativa per tal de poder continuar donant servei independentment del tipus d'establiment. Cada botiga ha establert un telèfon de contacte per tal de rebre comandes que s'entregaran via els comerços que sí que poden obrir. Un servei disponible a tota la vall de Ribes. Hem, hem habilitat aquesta llista amb els telèfons de contacte perquè la gent es posi directament en contacte amb amb els, amb els establiments. Llavors, eh, hem, hem habilitat uns punts de, recollida, de recollida, ja que els establiments que poden tenir oberts s'han ofert solidàriament amb els que no podem tenir obert perquè pugui la gent venir a recollir aquest, eh, aquestes necessitats, aquests materials que necessiten. O sigui que demanem una compra responsable, que realment siguin articles que es necessiten, tot i que la tendència de comprar ha estat elevada en els establiments de primera necessitat, sembla que la corba ja va a la baixa. Els que poden obrir han tingut uns punts de demanda molt alts al principi, però ara ja la gent, això ja s'ha estancat i va a la baixa, perquè la gent ja ha fet provisions de quasi tot, i esperem els propers dies com, com evoluciona. Des de la Unió de Botiguers també estudien accelerar el projecte de click and collect per tal que tothom pugui fer comandes i recollir-les a qualsevol hora del dia. La gent gran que viu sola és un dels col·lectius més vulnerables en aquesta crisi, ho estem repetint aquests dies. El DIP Salut, l'organisme de salut pública de la Diputació de Girona, ha reforçat el servei de teleassistència via telèfon per garantir que tenen cobertes les necessitats. A la Garrotxa hi ha més de 1.400 usuaris. En aquestes setmanes de confinament, la solitud pot ser especialment dura per a persones grans dependents, que viuen soles i tenen poc contacte amb l'exterior. Per això, el DIP Salut, l'organisme de salut pública de la Diputació de Girona, ha reforçat el seguiment que fa aquest col·lectiu fràgil a través del servei de teleassistència. En coordinació amb els serveis socials del territori, l'objectiu és acompanyar-les i garantir que tenen cobertes les necessitats bàsiques, però també donar-los consells de prevenció i poder actuar ràpidament si presenten símptomes. Volem, per sobre de tot, que les persones grans es sentin acompanyades i que la veu a l'altre costat del telèfon eh sigui referent eh més que mai eh en el transcurs d'aquesta situació. S'ha activat també coordinació específica amb Salut, per si cal, doncs, si detectem usuaris o usuàries que presenten símptomes, doncs, derivar-los als serveis de Salut i, posteriorment, fer l'acompanyament amb les pautes mèdiques que s'hagin prescrit. A la Garrotxa i al Ripollès hi ha més de 1.900 usuaris del Servei de Teleassistència. La majoria són dones de més de 75 anys que viuen soles. A la Garrotxa tenem 1.426 usuaris, 871 persones són d'Olot i 555 de la resta de municipis. Al Ripollès atenem 496 persones usuàries, 224 viuen a Ripoll i 272 a la resta de municipis de la comarca. Durant l'estat d'alerta, la Diputació de Girona també ha habilitat una línia de telèfon per reforçar la coordinació amb els ajuntaments i consells comarcals i ajudar els municipis a resoldre dubtes. Fem una petita pausa i a la tornada parlarem d'una problemàtica olot més enllà de la crisi del coronavirus. Són els ocupants il·legals d'habitatges que, a més, tenen comportaments incívics que causen molèsties als veïns. L'Ajuntament d'Olot assegura que utilitzarà totes les eines al seu abast per desallotjar-los i fa algunes peticions als veïns. Les escoltem en uns minuts. Fins ara. Capellans i esglésies s'adapten aquests dies per fer arribar el seu missatge als fidels. Per exemple, la missa de Ripoll s'ofereix a través d'un canal de YouTube que s'ha creat aquesta setmana. Posa el mòbil a gravar i es disposa a començar la missa. Durant el confinament decretat pel coronavirus, la solució que ha trobat el rector de Ripoll per fer arribar a les misses als fidels ha estat obrir un canal de YouTube on les va penjant cada dia. També està en contacte amb molts d'ells a través de missatges de WhatsApp per acompanyar-los aquests dies va semblar positiu, ja que la gent no podia venir doncs, a l'Eucaristia, doncs, també aprendre'n com es feia això de penjar una, un vídeo a YouTube i així és que la gent ho pogués tenir. Es pot trobar a Monestir, Missa, Monestir Ripoll, i també vaig fer un WhatsApp on diu amb, amb Jesús tots endavant. Allà hi ha tota una sèrie de persones i estan molt agraïts. La missa es pot seguir també per televisió, però des d'altres llocs. I segons el rector, la gent que normalment assisteix al monestir prefereix veure com se celebra el seu lloc habitual de pregària. Per això, cada dia la segueix fent i després la comparteix. Anem fent una mica de provatures pel so, per la imatge, però jo crec que és molt positiu. Fins i tot, no només el Ripoller, sinó que altres amics ho ha ha, han sabut, se n'han assabentat i llavors doncs, em demanen, escolta, fique'ns en, el, en el WhatsApp aquest o per on ho poden veure. Per tant, és una joia poder estar amb vosaltres. Una de les darreres misses que ha celebrat ha estat la de la festivitat de Sant Josep. A banda de les pregàries habituals, també es recorda de tots els afectats pel coronavirus i reflexiona sobre les coses bones que es poden extreure de la situació actual. El camprodoní i resident a Igualada Arnau Busquets ha explicat com estan passant els dies de confinament a la conca d'Òdena. Busquets també és biòleg i investigador científic i reconeix que el confinament ha estat necessari i encertat. Arnau Busquets de Camprodon es troba confinat a Igualada del seu lloc de residència actual amb la seva dona i la seva filla de quatre mesos. Una situació difícil, però que assegura que els veïns i veïnes ho estan passant de la millor manera possible, aportant iniciatives de tota mena per combatre l'avorriment. A més, el biòleg i investigador assegura que aquesta era la mesura que calia prendre davant el brot de coronavirus. Va ser un xoc per la gent, però crec que la gent d'Iguabada es va adaptar molt bé i ho ha respectat molt i, i crec que és el que calia fer perquè realment hi havia un brot important a Iguavada i d'aquesta manera segurament es podrà aturar que aquest brot vagi a altres comarques de Catalunya. La gent d'Iguabada s'ha adaptat de manera que han començat a fer moltes coses i activitats des de casa. Els gimnasos d'Igualada ofereixen classes de yoga, de HIIT, del que sigui, a través d'Instagram la gent comença a fer vermuts amb Skype i hi ha moltes iniciatives. Els que passen pitjor els dies de confinament són els més grans, que són també els més vulnerables. L'únic problema que veig és que les generacions de pares o avis són les generacions que els està costant més acceptar aquest confinament. Suposo que estan acostumats a fer molt la seva des de fa ja molts més anys que nosaltres i no acaben d'entendre el per què no poden sortir al carrer. La Conca d'Odena està confinada des de la matinada del 13 de març després de detectar una vuitantena de casos de coronavirus. Fa només una setmana, des de llavors han passat moltes coses, però dimecres passat un operatiu coordinat per l'Ajuntament i la Policia Municipal va tapiar els 16 habitatges no ocupats del bloc de pisos de la Sareb, comprès entre la carretera de les Tries i el carrer Hipòlit Lázaro d'Olot. Els ocupants il·legals dels altres 8 pisos se'ls mirarà de regularitzar, excepte els que es comporten incívicament, per als quals l'Ajuntament diu tolerància zero. La també serveix per un grup d'ocupes que es troben al carrer Puig del Roser o qualsevol que ocupi els pisos de la Sareb de manera incívica. L'operatiu anomenat Aquila 8 va acabar dimecres passat tapiant els 16 habitatges no ocupats del bloc de pisos de la Sareb a la carretera de les Tries. L'Ajuntament d'Olot ha arribat a un acord amb l'anomenat Banc Dolent per cedir-los els habitatges i destinar-los a lloguer social. Es mirarà de regularitzar la situació dels ocupants il·legals, en aquest o en un altre lloc, però no hi haurà aquesta oportunitat per a aquells que es comportin de manera incívica, com el noi que dies abans havia amenaçat una dona amb una arma blanca. Aquest tipus d'ocupes sol serà fora amb tots els mitjans disponibles, com el col·lectiu que ocupa un habitatge al carrer del Puig del Roser que no deixa descansar els veïns. Així ho va anunciar l'alcalde abans del decret de l'estat d'alarma. Fan soroll a, a la nit que no es comporten, que no paren d'això, de, de i bé, escolta, doncs anem per ells, a tolerància zero, i, i tot el que estigui a les nostres mans per fer-los per, per, per fer fora, i perquè, perquè aquella gent del costat puguin viure una mica més tranquil·la, doncs ho farem. Són el mateix grup de persones eh, conegudes eh, que que van saltant d'un lloc a l'altre, en tot cas no els volem a la ciutat. A la ciutat hi ha un centenar d'habitatges que pertanyen a la Sareb, o Banc Dolent. La immobiliària creada per l'Estat per gestionar els pisos que durant la crisi van quedar deshabitats. La seva sortida ha de ser en principi la venda, i per això costa tant posar-los al mercat. La majoria d'aquests habitatges estan concentrats en el bloc de pisos de la carretera de les Tries i en algun més, tot i que la majoria estan repartits per la ciutat. L'Ajuntament demana als veïns que, quan vegin o escoltin res sospitós en l'habitatge del costat, avisin a la policia, ja que és quan el consistori pot actuar. L'important és detectar aquest moment de primera ocupació, que després podem, ens podem posar en contacte amb la propietat i que tapin l'accés a aquell habitatge. Si aquesta ocupació es consolida, després és quan no, no, no es poden treure. Per tant, és a dir, que els veïns no els hi faci res, és a dir, que truquin a la policia, la policia hi anirà. Fem un repàs abans de finalitzar aquesta edició de les notícies de la previsió del temps per les pròximes hores. Comencem la primavera, en confinament, però amb temps tranquil. Tant avui com demà domina el sol i les temperatures seran ben suaus. De cares a diumenge hi haurà la presència d'alguns núvols, però si plou ho farà molt poc. Repassem el més destacat de l'edició d'avui. Vuit professionals de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa han donat positiu per coronavirus i ja són 17 els afectats a la Garrotxa que han transcendit, 13 dels quals treballadors del centre. La Fundació de l'Hospital recorda que ara només es fan la prova als sanitaris o persones amb més risc i que la xifra és molt probablement superior. El president de la Generalitat fa una crida per evitar desplaçaments aquest cap de setmana, especialment de segona residència. Hi pot haver-hi sancions per part dels cossos policials. Alguns dels comestos de Sant Jaume de Llerca s'han ofert perquè la gent gran veïna del municipi pugui rebre les comandes a casa, una mesura per evitar la propagació de la pandèmia entre un col·lectiu vulnerable. Capellans i esglésies s'adapten per fer arribar el seu missatge als fidels. La missa de Ripoll s'ofereix a través d'un canal de YouTube que s'ha creat aquesta setmana això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'actualitat de la Garrotxa minut a minut a partir del portal web garrotxadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i que tornem cada dues hores per actualitzar la informació. Avui no es perdin a dos quarts de deu del vespre el Mac Express que mostra part de la gran producció cultural que es promou a la Garrotxa des del confinament. Fem una pausa i tot seguit el temps amb Lluís Mí Pérez i Albert Brosa i Paula Núñez amb les entrevistes per entendre una mica més el coronavirus i les seves conseqüències. Fins ara. Manxa, dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem Hola, què tal? Bon divendres. Ha començat la primavera. Aquest matí a les 4 i 48 minuts del matí ha començat aquesta nova estació astronòmica que durarà fins al dia 20 de juny, moment en el que entrarà l'estiu, i de moment ho està fent amb un temps força plàcid. De fet, aquest cap de setmana no hi haurà gaire pluja a la nostra comarca i sí si nits força fredes. Per tant, quan sortim a la terrassa, al jardí, al balcó o qui hagi de fer activitats vestiment general, sí que els matins s'haurà d'abrigar. De, de moment, amb aquesta imatge tan bonica des d'Olot que ens envia amb el CIO Badosa Primavera al 100%. Aquesta tarda un temps molt tranquil, les immediates hores de divendres sense pluges i només amb alguns núvols que serraparan cap a la serralada transversal. Les temperatures agradables, una miqueta més baixes que les d'ahir, però encara molt suaus aquesta tarda. El dissabte serà una jornada també força tranquil·la, al matí hi haurà alguna boira, alguna boirina, sobretot a totes les valls properes al Fluvià, i de cara a la tarda alguns núvols que creixeran amb una mica més de força, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, tota la zona de Riu d'Aura, cap a la Serra de Finestres, però el dissabte tampoc esperem que hi hagi cap mena de pluja. I les temperatures que seran com les d'avui, per tant, confortables a la tarda i al matí força fredes. Per tant, despertarem amb un grau de mínima en el cas d'Olot, també cap a la vall d'en o a les planes d'Hostoles, 3 graus, a Basalú o també a Santa Pau. Les màximes en el llindar dels 14, dels 15 graus, fins i tot cap a Montagut, 16 graus de màxima, de les més baixes, els 14 graus que tindrem a la Vall de Vianya, 15 graus hi haurà a la capital garrotxina. El diumenge, un dia una mica més emblanquinat, una mica més ensupit, un cel, un palet més carregat, sobretot quan més cap al sud. Però la veritat és que la nostra comarca, si arriba a ploure, ho farà poc i sobretot de cara a la tarda, en forma d'algun ruixadet a l'Alta Garrotxa. Bàsicament, un diumenge més fresquet perquè els núvols seran més abundants, tot i que hi haurà marge per clarianes. I un temps que la resta de la demarcació el dissabte estarà marcat per la tranquil·litat, núvols més enganxats a tota la Costa Brava i també cap a l'Empordà, especialment al matí, i a la tarda nuvolades al Pirineu, que no deixaran ruixats. Les temperatures despertaran també bastant fresquetes en el cas de la nostra demarcació. I ens acomiadem amb aquesta imatge del fred que ha fet aquest matí. En aquest cas, des d'aigua freda, en Ramon Carbó ens envia aquesta gebrada que hem tingut aquest matí. I és que tant en aquesta zona com en àmplies àrees de la nostra comarca hem despertat aquest matí entre els 0 i els 2 graus de temperatura, cosa que passarà també amb vista demà al matí. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. Destaquem... I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it, screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero needs it. Garatge central us ofereix aquest espai Aquesta hora reprenem el seguiment informatiu especial d'aquest divendres. Al final de la primera setmana de confinament general ens preguntarem com ha de gestionar la situació les famílies amb nens. La psicòloga olotina Anna Rigat ens en donarà algunes claus. En aquesta segona part d'aquest programa especial informatiu amb Albert Brosa també hi posarem música de la mà del músic Pep Poblet. Però primer parlem d'un dels aspectes més importants pel benestar de les persones en aquests dies de crisi, com són els serveis socials. I ho fem saludant la directora del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Teia Fàbrega. Bon vespre. Bon vespre. Està fent teletreball aquests dies? I tant, aquí, al peu del canó. Com s'ha organitzat el Consorci per garantir els serveis bàsics? Ens deia ahir l'alcalde d'Olot que és un dels aspectes més complexos a gestionar aquests dies. Sí, la veritat és que sí, estem atenent a moltes persones, a molts ciutadans i volem que realment puguin disposar de tots aquells serveis que li siguin necessaris. Val? I per tant això necessita molta organització. Sí. El, el, el primer que puc dir és que el Consorci es va dir en el seu moment, el Consorci està a porta tancada, Eh, malgrat això, vam poder aconseguir eh, que tothom, tots els, tots els professionals, estan eh, connectats eh, amb teletreball. Tenim tot, tothom connectat i, per tant, eh, treballant cada dia, totes hores, i fent reunions eh, entre nosaltres. Val? Um, això, i també aprofito per agrair molt tot el treball que s'està fent per part de tots els tècnics del Consorci perquè la veritat és que és, és, és bastant uh, uh, forta la, la pressió que tenim uh, i, per tant, uh, tothom està treballant. Val? Llavors, tenim un equip uh, presencial en el propi Consorci, és un equip d'urgència, aquest equip d'urgència el que fa és eh, bàsicament aquelles situacions eh, que necessiten algun tipus de documentació, que tenen que anar allà, qualsevol situació d'aquestes. I allà també tenim la, la situació d'urgència de situacions noves, Val? Les situacions noves també estan ateses telefònicament i es podria donar alguna situació uh, uh, de, de, de necessitat en què es ve a fer uh, presencialment. Però són uh, molt excepcionals aquestes situacions. Val? Mm. I per tant, uh, aquelles situacions que ja es coneixen, aquestes es van fent en el seguiment continu de tots els professionals via telefònica. De fet, hi ha diversos col·lectius vulnerables a la nostra comarca. Un d'ells és la gent gran, amb una població força envellida. Les residències, recordem, moltes han tancat, no tenen accés al públic. Com estan treballant perquè tant a Olot com als pobles més petits tinguin la gent gran totes les atencions que necessiten? Bé, el primer de tot, les residències. Les residències es varen tancar en el públic i amb els familiars per intentar cuidar les persones que estan a dintre de les residències. Només en casos molt, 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 molt excepcionals de final de vida eh, es, es, és possible fer entrades a la residència. Tenen el contacte amb les famílies en eh, vídeo, el contacte dels familiars en telèfon, en pantalla, de la manera que sigui. Però urgeix molt i la gent ha d'entendre que tothom vol anar a veure els seus, els seus familiars, però això complica molt i pot ser molt contraproduent per a totes les persones que estan en el en la residència. Són persones molt febles i, per tant, eh, diguéssim que és allà on tenim un risc molt, molt, molt elevat i hem anat veient notícies vale, eh, de residències que eh, han, estat, eh, han, pogut, han entrat els virus i llavors això és molt complexa. Val? Estem contínuament relacionant amb, amb les residències, totes les residències de la comarca, perquè bueno, hi ha hagut dificultats, com sabeu, de mascaretes, estem en contacte, precisament avui en arriben una gran quantitat que han cedit el col·lectiu gratuïtament al col·lectiu de xinesos, ens els han fet arribar, nosaltres els els repartirem. Eh, bueno, estem treballant també perquè aquestes mascaretes doncs, eh, pugueu-les fabricar aquí a la comarca, eh, conjuntament el Sigma és el que ho està treballant. Bé, eh, per tant, les residències hauríem, bàsicament, és que no hi entri ningú, que totes les professionals vagin protegides, perquè s'ha parlat molt de, dels professionals de, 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 de l'àmbit sanitari, però és evident que també els, els, els socials estem en contacte diari. Val? Uh -huh. eh, dit això, eh, també en relació a la gent gran, hauria el que sí que vàrem tancar és tots els centres de dia de gent gran, perquè no podíem, eh, uh, no podíem preservar-los, sobretot amb els residents de, la, de, de que ara estan en la residència, i per tant tots la gent de centre de dia se'n va anar en els domicilis. Què vol dir? Que aquestes persones que anaven en els centres de dia uh, eren, són persones vulnerables, són persones fràgils, perquè si no, no, no utilitzarien aquest servei. Per tant, hem tingut que adaptar en el domicili eh, uh, totes aquelles necessitats que tenien aquestes persones. Uh, diga servei d'ajuda a domicili, diga servei d'àpats a domicili i uh, els centres de dia, el personal del centre de Dia propis d'aquestes residències mantenen les relacions amb uh, contínues amb aquestes persones que estan en domicili i coordinats amb nosaltres per si aquestes persones necessiten alguna cosa. I pel que fa, per exemple, a les persones amb risc d'exclusió social, qüestions com el menjador social o altres serveis que se'ls prestaven a aquestes famílies més vulnerables, com s'han adaptat? Bé, el tema del menjador social, després et continuaré parlant de, de la gent gran perquè hi ha un servei que és molt important, que és el servei de, cent, de servei d'ajuda a domicili. Però en relació al que comentes del menjador social, el menjador social l'hem tingut que tancar, aquestes persones que anaven al menjador social, eh, el servei que ens portava el menjar en el en el en el menjador social, hem, hem pogut empaquetar aquests eh, aquest eh, aquests eh, menjars i es eh es porten a domicili. Aquí tenim la la col·laboració amb la Creu Roja, la Creu Roja en en, en porten els domicilis i també el portem en personal propi del consorci. Mm. Val? Per tant, tota aquesta gent està coberta en el seu domicili. Deia abans que encara es reforça d'una altra manera l'atenció a la gent gran. Sí, eh, eh, volia comentar que un dels temes eh, més importants o, o més importants són totes les persones que tenim en els serveis d'ajuda a domicili, o sigui, persones que abans eh, ja estaven ateses pel servei d'ajuda a domicili i que, per tant, continuen les treballadores familiars en anti. Aquest és un servei molt feble perquè les treballadores entren i surten del domicili, han d'estar molt ben protegides i eh, tenim a moltes persones i, per tant, eh, és un altre dels serveis que s'està mantinguent, que hem pogut ampliar fins i tot en persones que, que ho necessitaven del propi centres de dia i, per tant, aquest servei continua eh? continua. El que sí que he de dir és que hem deixat de fer les neteges eh, eh? perquè hem prioritzat ben bé la cura de les persones i sí que he de dir que alguns serveis es flexibilitzaran. Per exemple, una persona doncs, que estava atesa a les 10 del matí, igual li demanarem que estarà atesa a les 11 del matí. Sí que les persones són molt reàcies a fer aquests canvis, però també s'ha d'entendre que estem en una situació excepcional i tothom hi ha de posar-hi de la nostra part. Aquests dies tampoc funcionen, per exemple, els centres de treball i tots aquells serveis que hi ha a la comarca per atendre persones amb discapacitat. Com s'ha suplit tot això de moment? Bé, en aquestes situacions, eh, bàsicament estem parlant dels centres ocupacionals, les persones cada dia els discapacitats que de les persones amb discapacitat que cada dia anaven a algun servei d'integra de, de la cooperativa La Fageda, aquestes estan tots en el domicili, on estan en els llars residències o en la pròpia residència que tenim. Um, sí que dir que aquesta població és molt sensible perquè si a tots ens està uh, angoixant el tema de confinament, uh, també hi ha aquestes persones doncs, que tenen uh, a vegades uh, neguits, uh, uh, a vegades no entenen aquestes situacions, doncs, que a vegades es posen molt nerviosos. Llavors, mm. en alguna situació, per exemple, mm. en el que s'és, en el que s'és, eh, hem demanat a l'associació la, a l de veïns eh, de, que té el local de sota l'edifici del que s'és perquè deixessin fer-hi algunes activitats allà i així eh, potser no es neguitegen tant. I, evidentment, l'associació de veïns ha donat el vistiplau perfectament. ¿vale? Per tant, anem gestionant totes aquestes coses. Els infants són un altre col·lectiu especialment vulnerable, per exemple, amb el tancament dels menjadors escolars. Quina fórmula s'ha trobat de moment per garantir que tindran eh, els nens i nenes una bona alimentació aquests dies que no estan disponibles eh, als serveis de menjador? Bé, els que tenen menjador eh, escolar com ja s'ha anat informant, aquest tema és un tema que ens ve amb, amb les instruccions del Departament d'Educació conjuntament amb el Departament de Fets Socials, eh, ens faran arribar eh, unes targetes moneder, que aquestes targetes moneder hi haurà la quantitat eh, de, de diners que correspondrien en el menjador, amb el menjador social, amb el menjador escolar, perdó, i eh, els farem arribar en a les, en a les famílies. O estem treballant ara logísticament, conjuntament amb, eh, amb el Departament d'Educació del Consell Comarcal, mm -hmm. val? i tindrem la logística preparada per quan arribin les, les targetes. Mm -hmm. Aquests dies també ens hem fet ressò de diferents iniciatives de voluntariat, tant a Olot com als municipis. El Consorci finalment ha aglutinat totes aquestes iniciatives creant una borsa. Per què creien que calia fer aquest esforç de concentrar-ho tot en un sol organisme? Bé, això era una recomanació del de propi Generalitat, en la qual sí que es demanava, perquè possiblement aquesta situació de crisi és molt diferent que altres emergències que hem tingut. En aquesta, com que és una emergència sanitària, qui marca les ordres i qui té el coneixement dia a dia que està canviant amb el tema de salut, eh, evidentment és aquest propi departament. Eh, per tant, anem a les seves ordres. I llavors, qualsevol situació eh, diferent, eh? Uh, com pot complicar la salut de, de, de les persones voluntàries o de les que es va fer el servei. Això no vol dir, evidentment, les xarxes comunitàries. Jo tinc un veí a casa meva que el conec perfectament i li puc dir perfectament si necessita algun tipus d'ajut. Eh? Això són xarxes comunitàries. Però quan parlem de voluntariat, sí que la Generalitat ens, ens, ens demanava de que ho aglutinéssim i que ho gestionéssim nosaltres a partir de les necessitats que puguin sortir socials, perquè haurem d'anar lligat el tema social, la necessitat, amb la situació de salut de cada una de les actuacions que s'hagin de, de fer. Ja s'ha començat a desplegar aquesta xarxa de voluntaris. Quants en tenim en aquest moment? Bueno, nosaltres també eh, ens vam plantejar que aquesta xarxa ens, a, ens agradava tenir-la per municipis, val? perquè no sabem quan les necessitarem ni per què fer i per tant ens interessava que pogués haver-hi eh, situacions d'un municipi concret no? i saber quins voluntaris hi n'hi en allà. Per tant, ho estan gestionant des dels propis ajuntaments, tots els ajuntaments estan, tenen la borsa de voluntaris. Què passa? Que en el moment en què eh, necessitem estirar d'algun voluntari per fer alguna actuació, sabem que els tenim per pobles i tenim el contacte de qui gestiona aquestes borses o qui té aquesta, aquest, aquest aquestes borses i, per tant, en funció de les, de les actuacions que s'han dit de fer, es tirarem d'un voluntari o d'un altre, en funció de l'edat, en de si té cotxe, si té tota una sèrie de, de, de demandes que fem a l'hora de fer aquesta borsa. Però, per tant, sí que hi ha, ja han detectat situacions de vulnerabilitat que requeririen aquesta tasca de voluntariat en els propers dies? Sí, bueno, esclar, a mesura que van passant els dies van sorgint més, més necessitats. Per exemple, ens podem trobar en aquest moment els centres de distribució d'aliments, que ara les, les famílies van en el propi centre de distribució d'aliments, però ja ens comencem a trobar algunes famílies que, evidentment, no hi poden anar o perquè estan cuidant els fills de casa seva o perquè estan confinats. Vale? Per tant, segurament aquesta funció de portar els aliments d'un lloc a l'altre eh, els podrà fer algunes persones voluntàries. Irem veient a veure en funció de quines són les necessitats. Molt bé, doncs anirem seguint el desplegament d'aquesta xarxa i també les atencions que es van donant als diferents col·lectius vulnerables. Taia Fàbrega, directora del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, gràcies per atendre'ns aquests minuts. Molt bé, gràcies a vosaltres. Ara sí, posem-hi música i també psicologia avui divendres amb l'Albert Brosa. Bé, arribem pràcticament a la primera setmana de confinament i això significa que hem conviscut a les mateixes parets, a les mateixes quatre parets, durant tota aquesta setmana amb la parella, amb la parella i els fills, només amb els fills o potser de manera individual però sí que és veritat que les hores es van acumulant i volem parlar de l'actitud que hem de tenir, sobretot de cara als fills, perquè segur que us pregunten què està passant, per què està passant, per què no es pot sortir de casa. Volem resoldre aquests dubtes, però alhora ens volem preguntar com hem de gestionar la comunicació i la convivència a casa. En parlem amb Anna Rigat, que és psicòloga de l'Escola Pia d'Olot. Anna, què tal? Bon vespre. Hola, bon vespre. Molt bé. Uh, suposo que arribats a aquest moment, que hi hem passat uns quants dies junts amb la família, a les mateixes quatre parets, i ens en queden uns quants més per endavant, que hem de fer diversos plantejaments, no? El plantejament de convivència col·lectiva, però també de quina manera podem tenir aquesta bona supervivència, no sé si dir-li així, personal. Cert, i tant, ens hem de protegir nosaltres i també hem de protegir els de més, no? Especialment els més vulnerables, i per fer-ho ens hem de quedar a casa, no? Ens hem de quedar a casa i deixar que els professionals de la salut puguin treballar, curar i entre tots intentar-ho anar superant. També pensava, eh, i per positivitzar una mica la, la situació, que potser podem pensar en que ens pot servir per enfortir el vincle amb els nostres. O no, no? però intentem que sí, perquè habitualment anem tots molt atabalats, ens queixem que no tenim temps, que treballem massa, i potser ara, eh, i donat que la majoria de nosaltres eh, estem a casa, podem estar molt més disponibles i podem intentar dedicar no només temps de, de qualitat, sinó també quantitat de temps, no? Sí, perquè els nens, eh, lògicament, s'adonen de que alguna cosa està passant, entre altres coses perquè els hi prohibim sortir de l'entorn de l'habitatge i, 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 això, diguem, s'eternitza, s'ha pesat i per molt que hi posem activitats això pot ser complicat, no? De quina manera els hi hem de comunicar la situació i com els hi hem d'explicar? Vale, exacte, el dia a dia dels nens, igual que el dels adults, tal i com tu deies, ha canviat radicalment. Per tant, quan bueno, és fonamental parlar i informar, no? el que comentaves. Sobretot no informar, parlar i informar als nens del que està passant amb un vocabulari precís. No? Podem parlar de coronavirus, podem parlar de, de gravetat, de confinament i amb un contingut adequat a la seva edat és diferent al pensament més concret d'un nen no? que té entre 4 i 10 anys, per exemple, que potser li podem explicar i ens podem ajudar no? d'un gràfic, o, per exemple, l'Infocà del 333 va fer un programa molt interessant i, i molt educatiu pels nanos, um, doncs també podríem utilitzar no? aquestes mesures. Llavors, um, també hem de poder ser honestos. Um, si els nens ens diuen és perillós, hem de poder dir que sí, no? hem de poder dir que, que és perillós perquè és una malaltia que s'encomana amb molta facilitat, que la gent gran té més risc no? i és més vulnerable uh, uh, a tenir problemes més greus però que per altra banda també és veritat que si prenem precaucions uh, i estem a casa i de més que no hem de patir Està clar que i tu ho insinuaves ara que els nanos, els joves els adolescents no dominen les emocions de la mateixa manera que segurament els podem dominar els adults i es poden reproduir diverses situacions de tensió no? com es poden prevenir i en cas que es produeixin, com gestionar-les? Vale. Bé, bueno, justament no? el que parlàvem ara d'aquest explicar i informar els nens um, és fonamental per evitar uh, les possibles tensions o patiments emocionals que, que exposaves. No? Um, clar, hem de pensar que els nens uh, estan a casa, no? igual que nosaltres i, i habitualment ells poden comprendre parcialment la informació que reben dels mitjans de comunicació o de les converses que poden tenir els adults. Per tant, ell, d'alguna forma, a dintre del seu cap tenen com uns relats parcials um, que, que els hi poden generar com un món de fantasies terrorífiques. No? Potser van sentir que algú s'ha mort i ells pensen, doncs si agafem el vidre ens morirem tots. No? i justament els hem de poder explicar i els hem de, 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 de poder fer entendre. No? Si entenen el que està passant, incrementa la seva seguretat. I si incrementa la seva seguretat, disminueix no és l'angoixa. De fet, igual que nosaltres també això. En el dia a dia normal i corrent acabem creant unes rutines, eh, anar a l'escola, a l'esmorzar, al dinar, al sopar... Tot això s'ha tallat en sec, és complicat segurament crear unes rutines noves en un espai eh, tan petit i, i tan reduït, no? Com han de ser aquestes noves rutines? Perquè això, Déu vulgui, canviarà molt aviat, per tant no serà una cosa que s'allargarà molt en el temps. Com han de ser aquestes rutines? Doncs, eh, generalment, la majoria d'especialistes eh, bueno, parlen de poder mantenir al màxim les rutines anteriors, per dir-ho així, no?, en primer lloc. Eh, no amb la rigidesa de quan anem a treballar de forma habitual o quan estem o amb la flexibilitat no? i la laxitud de quan estem de vacances, però sí tenir una certa estructuració, no? diguem, interna i, i externa. No? Llavors, poder tenir, poder mantenir aquestes rutines de llevar-nos, dutxar-nos, de canviar-nos, no? mantenir també una, un espai, per exemple, pels nens per fer una mica doncs, de, de tasques escolars, no? que també acaben representant um, com, com una connexió i un vincle no? amb les figures uh, d'estimació de l'escola um, que s'han de poder mantenir, no? moments de relaxació. Penso que alguns de nou són, uh, per exemple, els moments de com d'exercici físic, no? que abans doncs, sortíem els adults al carrer o al gimnàs i els nens feien psicometricitat a l'escola, um, potser això també genera ja un canvi. Ells necessiten moure, són nens, no? han de lliurar tensions i han de descarregar. Llavors, potser abans teníem uh, conductes que no permetíem a casa, doncs, com jugar pilota dins o córrer o saltar sobre el llit, que penso que ara hem de, de poder ser més flexibles no? i, i permetre'ls que, que, que les puguin fer. Vaja, és com per exemple els adults, no? també hem hagut de canviar rutines de, de la relació amb els altres. Clar, estem a casa confinats, no podem sortir, però tenim necessitat i desig no? d'estar connectat amb, amb qui estimem, amb els amics, no? amb, amb els companys de feina. I, per tant, potser, mira, a vegades la, les tecnologies, no? que no sempre eh, han estat... Eh, bueno, en algun moment s'ha parlat de, dels prejudicis no? de les noves tecnologies i de més. Penso que en aquest moment actual eh, són estupendes no? i ens, ens ajuden i ens aproximen a, al món exterior, per dir-ho així. En tot cas, això que comentaves de córrer per casa i saltar sobre el llit, que no es converteixi en la norma a partir de que tor torni a la normalitat, eh? perquè si no hi haurà, hi haurà problemes a més d'un habitatge, diguem-ho així. I tant, uh, i tant. Anna, parlem molt dels nens, de la relació amb els nens, amb la parella i l'espai personal. Com, com l'hem de controlar, dominar, buscar-lo? Complicat. És complicat, però és cert no? que en la mesura de, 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 lo possible no? i de la logística familiar eh, és fonamental eh, poder tenir no? aquest espai personal. Entenc que un adult, eh, quan, quan no hi ha fills, penso que és molt més fàcil. No? I ara una mica tinc al cap només al més el format amb, amb nens, eh, pel mig. Un adult amb nens eh, entenc que, que ho pot estar passant malament, perquè probablement ha de fer teletreball, um, perquè els nens reclamen, perquè és cert eh, que també els hem de poder dir, eh, hi ha una estona no, d'autonomia i de, de poder fer les teves tasques, els teus jocs o, o el que sigui, però els hi costa no, també als nens a estar sols. Per tant, una persona individual diria que intenti pactar amb el seu fill al màxim possible unes estones um, d'autonomia i quan són dos a casa, quan hi ha dos adults, aquí poder, poder s'organitzar entre adults no? i poder doncs, tenir una estona uh, de tranquil·litat, diguem, individual, uh, o per poder fer teletreball, que també hem de fer no? i hem de poder tenir un temps de, de, de qualitat no? i de concentració, o per poder-te oxigenar, per poder llegir, per poder meditar, per poder fer, no sé, el que et vingui de gust, en la mesura del possible, clar. Sí, perquè s'ha de deixar clar també que, que això no són unes vacances, que a la mesura del possible, qui tingui la sort de mantenir el seu lloc de treball, que pugui fer tasques diverses. Eh? Eh, hem vist diverses iniciatives de centres educatius que mantenen un cert lligam, un contacte amb els alumnes, a través d'activitats. Què és bo durant aquests dies? Que es, don, es posin deures, deures de temari, que segurament no s'ha pogut explicar pràcticament, eh, ho explicava en algun cas d'algun jove que li havien dit llegeix aquest temari, que no tenia ni idea de com funcionava, i, i fes el que puguis, no? Ja. A veure, jo, pel que, pel que conec, no? penso que, que és cert no? que les famílies, que les escoles um, i els centres educatius en general no? han respost de forma rapidíssima a aquesta inesperada situació que estem vivint i estan donant continuïtat i presència no? des d'un mitjà virtual als nens i a les famílies. No Penso que d'una manera magnífica. O sigui, s'han pogut organitzar, no? uh, han continuat programant, preparen activitats diàries, envien mails personalitzats als alumnes... Bé, de fet, aprofitaria a tots per felicitar-los uh, perquè realment penso que estan fent una gran tasca. Que no, no, no de posar deures, o no només, sinó de poder acompanyar i de poder estar presents. Anna que, que tu ets psicòloga i no ets, no ets educadora del mm -hmm. teu centre, però Ara estava pensant, de quina manera es podrà recuperar tot aquest temps perdut si el curs no s'acaba allargant? Bueno, uh, Perquè això pot arribar a crear problema. un estrès als centres educatius, no?, també. Sí. I penso que ja estàs parlant una mica també de, de l'incertesa que tenim tots a sobre, no? Uh -huh. En el primer moment, quan les escoles van tancar, preveiem que serien 15 dies. Clar, les mesures de prendre en 15 dies eren unes. Ara ja s'està parlant d'un possible allargament no. Per tant, um, jo entenc, no, que uh, igual, no, que malgrat uh, la distància que tenim ara, no, la comunitat educativa en general um, continua treballant i està present i disponible, eh uh, i es promou aquesta interacció i connectivitat. Um, si la cosa es continua allargant, entenc que haurem de, de mantenir no, aquestes eines que estem utilitzant ara, que d'alguna manera també acaben representant i són una mostra de la transformació educativa, no?, on els espais d'aprenentatge, diguem, van més enllà de, de l'aula, no? Per tant, m haurem d'anar veient. Sí, en tot cas, la mateixa incertesa que tenim ara tots nosaltres és la que hi haurà una vegada es pugui reprendre una mica d'una certa normalitat. Anna, en tot cas, he fet aquesta primera radiografia, segur que els propers dies haurem de tornar a parlar si realment aquest confinament s'allarga i, per tant, l'atenció a casa es pot arribar a incrementar. Salut per a tots. Fins molt aviat. Vinga, Moltes gràcies. A vosaltres. Adéu. Bé, l'Anna ens explicava que hem de prendre algunes mesures també per ser optimistes, per intentar veure tot d'una altra manera, eh? per intentar desencaixar-nos d'aquest confinament que segurament a moltes persones els hi comença a provocar un cert estrès. Som divendres, tenim el cap de setmana, en una situació normal estaríem buscant activitats per fer durant dissabte i diumenge. Això no és possible, però sí que us volem convidar a escoltar música perquè des de casa també us agafeu aquesta situació d'una altra manera. Podim haver triat a moltes persones, però n'hi ha una que pel seu optimisme, optimisme nat i per la seva inquietud sabíem que aquesta tarda aquest vespre encaixaria perfecte en el programa. Saludem des de Roda de Ter amb Pep Poblet. Pep, què tal? Bon vespre. Molt bon vespre a tothom. Què tal? Tu ja ets optimista i inquiet de mena. Bueno, sí, per tu estar tancat a tothom... casa deu ser terrible, això. No et creguis, eh? No? Perquè quan m'ho demanen, jo dic... És que jo, en definitiva, quan no toco, estic confinat a casa, també, eh? També, és Perquè veritat. En aquest espai que veieu, això és el meu, meu hàbitat natural, el meu despatx, el meu estudi, on treballo habitualment, i, clar, només la diferència és que no surto a tocar ni eh, fer ciclisme, que és l'altra gran afició que tinc. Però sí que vas, surts a tocar al balcó, en el qual Surto he vist per Instagram que algun veí t'hi acompanya, també. I cada dia faig un, acompanya un, també. un concert amb un DVD a, a dins del garatge. Veus? Vull dir que és, és el que m'ha variat. Per cert, ahir ja et vam felicitar, però avui ho tornem a fer, eh? pel, pel, pel teu sant. I, I saps per què ho dic? Perquè hosta, ahir vaig veure que et menjaves una crema. Sí. Ens has guardat o no? Hosti, si sí, n'he guardat i tant. Ens l'has guardat crema de Sant Josep? Oita, I ara berenaré amb crema de Sant Josep feta la meva mare, eh? <laughs> Ah, no l'has fet a tu. No, no me mare. Hosti, Home, que... pensava que l'havies fet tu. Giampirilla. No, no. On hi, hagi, on hi hagi una crema catalana de la mare. Ah, exacte. No, no, sí, sí. Bueno, guarda'ns una mica que per, bueno, aquesta no. En farem una altra remesa que quan Allà, tot eh? això se solucioni, a lo millor venim a menjar crema, crema de Sant Josep. Carai. Molt bé, molt bé. Uh, com que dèiem que hi posaríem una mica de música, uh, sí. t'hem demanat que, que toquis algun tema per nosaltres. Sé que aquests Molt bé. dies hi ha molta gent que t'ho demana, però volem alegrar tota la gent de la Garrotxa del Ripollès amb algun so. Què has Molt escollit? Bé. Què has escollit? Va. Home, aviam, el, jo explicaré una mica la situació que amb tot això del coronavirus. Doncs resulta que quan començava a sonar això del coronavirus a la Xina, hi ha un autor de cúmbies magícar que viu a, Caroli, a Carolina de l'Este, que es diu Mister Cúmbia, sí. que va fer una, una, una cançó que es deia La cúmbia del coronavirus, on explica tot el que has de fer, rentar-te les mans, ta-ta-ta-ta-ta. Sí, sí. Però aquesta cançó és molt enganxosa, eh? Molt enganxosa! L'altre ja dia, dia a casa em deien, no paro de repetir-me aquesta cançó, i és com la cançó enfadosa, això, eh? Ah, exactament, i ho és, i el primer dia de, de confinament vaig dir, hòstia, n'he de fer la meva versió, l'he de tocar a la meva manera una mica... I l'has fet, i l'anècdota que el vaig fer, el vaig penjar a les xarxes, i l'endemà contacta mi Mr. Cumbia. En sèrio? L'autor, des de Carolina de l'Este, carregat d'admiració, maestro... Ah, que anaves a dir carregat de milions. No? Much, pues segurament també, però moltíssimes gràcies, tal, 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 que aquí... Ta... bueno, el punt, que clar, ha viralitzat el tema, ahir sortia com a notícia a l'Heraldo de México, la meva versió de la cúmbia del coronavirus i fins al punt que avui m'ha proposat fer una cançó junts. Ah, sí? I ho fareu? Sí. Ho farem. Ho fareu ho farem, junts. Farem, farem la cúmbia de la quarantena. Sabem que ara estàs fent un Instagram Live, a més a més, eh? Mets a més a, a més, estic un... Exactament. Que la gent, sí, sí. a més a més, ens, ens pot seguir. Ah, exactament. exactament. Uh, ja et veig, un cop tot això se solucioni, fent un viatge cap a Sud-amèrica. Sí, ho, ho tinc claríssim. En tot cas, ens hi apuntem. Segur que sí, ens, ens convindrà eh? a escampar una mica la boira, també. Cap problema, encantats. Pep, doncs volem sentir la teva versió abans de d'acomiadar-te. Doncs sí, l'escoltem? Uh, Vinga, va. És això, vull dir que, en que en és, és, és aquest, aquest punt friqui, divertit de, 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 de amb, amb, toc d'una mica d'això. Sí, si no fos per aquests moments, Pep, ja m'explicaràs. Per aquests moments, vull dir que to, eh? toca fer-ho. Sí no? Doncs va, l'arrenco. Va, eh? arrenquem, col·loquem ah. la càmera bé de, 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 de Som-hi! <'ha de fer -ho>

Coronavirus. sobreescoltat. Et, puc, et puc assegurar que tant el realitzador, en Xevi, com jo, estàvem intentant seguir una mica el ritme d'aquesta cúmbia colombiana, eh? Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, perfecte. Eh? Pep, t'enviem una abraçada virtual molt forta cap a Roda de Ter. Moltíssimes gràcies. Esperem que tot això es pugui posar a to el més aviat possible i que no ens hàgim d'estar comunicant via Skype, sinó que ho puguem fer aquí al plató i, i escoltar la teva música. Exacte, i algun dia a la compartint taula. Ah, això queda pendent. Eh? Vull dir que... Aquest, sí, aquesta que... taula te la devem nosaltres. Doncs jo segueixo amb el meu brena sopar de... Ah, jo Pe penso que Bon profit, Pep. Moltes gràcies. Una abraçada, gràcies. fins aviat. Vinga, adeu-siau. Gràcies. Moltes gràcies, Albert, Pep Poblet i a les diferents persones que ens han acompanyat al llarg d'aquesta setmana en l'especial informatiu de seguiment del Covid-19 a la Garrotxa. Avui volem acabar precisament amb música perquè són molts els artistes garrotxins que estan compartint-ne per fer més amè el confinament. Acabem amb alguns exemples com el de Xavier Pallàs i Miquel Àngel Fumanal, que cada dia a dos quarts de dotze del migdia surten als seus balcons a Olot a tocar. També Toni Beiro i el grup Cosama, que han interromput la programació de promoció dels seus discos respectius envien ànims als seus seguidors en forma de cançons. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Així acabem. Recordin que continuem actualitzant la informació al portal garrotxedigital.cat i també a les xarxes socials d'Olot Televisió. Bon cap de setmana i gràcies per la seva confiança. Bona nit.